Val, doncs anem a començar. Abans de la xerrada de les dones del Porreig en temps de la Segona República, a càrrec de la Rosa Serra i el Josep Artero, volem fer la declaració institucional d'enguany en motiu del 8 de març del Dia de la Dona. Al llarg de la història, tant a Catalunya com arreu del món, els drets de les dones no han estat atorgats, sinó que han estat guanyats mitjançant l'organització col·lectiva i la mobilització de les dones mateixes. Malgrat els avenços aconseguits en 3 segles de corrents de pensament feminista i 2 segles de lluita organitzada, els drets de les dones encara no estan plenament garantits. No són una realitat per a moltes dones i estan subjectes a retrocessos. Per això, urgeix trencar el miratge de la igualtat que fa que una part de la societat es pregunti què més volen les dones? O que s'instal·li en una falsa equidistància de ni masclisme ni feminisme. El patriarcat i la seva ideologia, el masclisme, continuen ben vius a la nostra societat. El gènere, juntament amb altres eixos d'opressió, és encara avui un element central de les estructures i les relacions socials, econòmiques i polítiques. A través de les relacions de poder de gènere, el patriarcat reprodueix quotidianament estereotips, rols socials i jerarquies d'estatus que coarten la llibertat de les nenes, les adolescents i les dones. D'una banda, persisteixen greus desigualtats materials, com la feminització de la pobresa, l'assignació a les dones del treball de cures no remunerat i de menys tingut valor social, la segregació vertical i horitzontal del mercat laboral, sous més baixos, fins i tot salaris inferiors per la mateixa feina, i condicions laborals més precàries per a les dones. D'altra banda, el patriarcat ho impregna tot de jerarquies, desigualtats i discriminacions que són alhora la base de les violències masclistes, que es produeixen en cadascun dels àmbits de la vida, de la devolució de tot allò relacionat amb la feminitat i amb les dones, del sexisme i la misogínia disfressats de tradicions o d'humor, d'una pressió estètica asfixiant que cosifica les dones i hipersexualitza les nenes i les adolescents, i de la sobrerepresentació dels homes en llocs de lideratge, de presa de decisions i de més visibilitat, incloent els mitjans de comunicació. També es manifesta en la ceguesa de gènere, que no té en compte les experiències, les realitats, les necessitats i les expectatives de la meitat de la població. Ja sigui en nombroses lleis i polítiques públiques, en els currículums educatius, en el disseny dels productes tecnològics i en les normes i pràctiques formals i informals de funcionament de les institucions, de les organitzacions polítiques, econòmiques i socials o de les entitats. Totes aquestes injustícies de gènere interaccionen amb el classisme, el racisme, la cis-heteronormativitat, el capacitisme, l'edatisme o la situació administrativa i produeixen formes específiques i agreujades de subordinació de les dones. Per aquest motiu, les reivindicacions feministes són molt clares. Acabar una vegada per totes amb les injustícies distributives i de reconeixement i assegurar la paritat i l'igual valor de la veu de les dones en la participació en totes les esferes. Davant les desigualtats, discriminacions i violències estructurals que pateixen les dones pel sol fet de ser dones, hi ha 2 canvis imprescindibles i inajornables. En primer lloc, el paper actiu dels homes per identificar i rebutjar els estereotips, les actituds i els comportaments masclistes propis i dels seus entorns laborals, familiars o d'amistats que normalitzen i perpetuen la discriminació, el menysteniment, la cosificació o les violències envers les dones i que, al mateix temps, els imposen a ells mateixos una determinada manera de ser i de fer com a homes. Així mateix, els homes han d'assumir la responsabilitat que els pertoca en la sostenibilitat de la vida i en el treball domèstic i de cures. El feminisme és per a tothom. En segon lloc, la resposta institucional ha d'estar a l'altura. La vitalitat del moviment feminista al carrer ha fet possible en les darreres dècades que els feminismes i la seva agenda política transformadora hagin irromput amb força a les institucions. De les vocalies de dones en el moviment veïnal a les regidories de polítiques de dones, d'igualtat i més recentment de feminismes,
i a les àrees i programes d'igualtat de les diputacions i els consells comarcals, de l'Institut Català de les Dones, a una conselleria pròpia del Govern de la Generalitat de Catalunya, el Departament d'Igualtat i Feminismes. Estructures totes elles per deixar enrere la lògica sectorial amb què s'han identificat les polítiques d'igualtat i que requereixen el reconeixement i els recursos humans i materials necessaris per dur-les a terme. Estructures per elaborar polítiques feministes transversals, interseccionals i globals que impliquin a tots nivells i àmbits d'actuació dels poders públics, incloent-hi els pressupostos públics. Polítiques públiques per impulsar una veritable transformació feminista que, posant la vida al centre, s'adreci a les necessitats pràctiques més immediates de cures o d'usos del temps, entre altres, i que, simultàniament, impulsi canvis estructurals per enderrocar el patriarcat, com per exemple la redistribució del treball remunerat i no remunerat o la plena garantia del dret propi al cos. Polítiques públiques que siguin un dic de contenció davant la presència creixent del feixisme i d'altres moviments antidrets i antigènere tant a Catalunya com a escala global. El feminisme és llibertat. La transformació feminista ha de suposar també una nova forma de fer política, més democràtica i participativa, en què les polítiques públiques siguin el resultat d'una interlocució real amb entitats i col·lectius, especialment d'aquells que defensen la justícia social en totes les seves expressions, amb l'objectiu de dissenyar conjuntament un nou contracte social que permeti viure vides lliures i dignes a tothom. Una forma de fer política, també, en què les institucions dels diferents àmbits territorials col·laborin i cooperin per fer efectius els drets ja assolits i per impulsar nous drets feministes. La transformació feminista ja ha començat i és imparable, perquè els feminismes són el moviment sociopolític més potent i transversal que hi ha actualment a escala global. El ple garantiment dels drets humans de les dones no pot esperar més. No és just demanar a les dones que esperin més temps. No és una utopia ni pot ser tampoc una promesa per a les generacions futures. El reclam històric de justícia, equitat i llibertat ha de fer-se realitat avui. Ho volem ara. Vale, abans de començar, doncs, també recordar que aquest divendres, 11 de març a les 7 de la tarda, aquí a la biblioteca, al mateix lloc que estem ara, es farà l'exposició d'Esport Femení a Catalunya durant la Segona República, a càrrec de Jesús Migrats. El dissabte, aquest dissabte, 12 de març, hi haurà instal·lat el punt Lila al pavelló d'esports, tant a la tarda com a la tarda, que juguen partits, doncs, hi haurà aquest punt, com va ser també per Carnestoltes. Llavors el dimecres 16 de març a les 5 de la tarda també a la Llar d'Avis es farà el taller de cures emocionals i essencials a càrrec de l'Anna Cançó i també recordar que des del 2 de març fins demà hi ha un quiz, un joc que diguem als carrers del Porreig que ha preparat doncs, l'Espai Jove perquè volem participar de totes les arts en aquestes preguntes que veureu que hi ha com fotos de dones importants en la història i que ens van en les qüestions i llavors entrarem dintre un sorteig que ens veiem a participar i que és fins demà. Doncs ara sí que us deixem amb la xerrada i bueno, esperem que segurem que sap molt, molt interessant. Avui parlarem de dones en el temps de la República. La veritat és que ens vam atrevir amb aquest títol, però no és fàcil perquè la història, els papers, els records, la memòria, fa que les dones també d'aquests anys republicans costi molt de trobar-les i d'identificar-les i de poder explicar la història doncs, amb ulls i amb mirades de dones. Ho intentarem.
D'entrada explicarem una mica aquests 5 punts, la població i les dones, les noves maneres de fer, els drets civils i la seva participació política, dones i treball i el reconeixement social, perquè de tota aquesta etapa les mestres són les que tenen un paper més destacat. I hem posat aquesta fotografia tan maca, que no és dels anys de la República, és de després de la República, que ens ha deixat la Carmeta de Cal Marcelino, la Carme Puig, que surt aquí a la fotografia amb les seves amigues de passejant per Porreig, mudades i joves. No? Elles van néixer en aquests anys, per tant, una part del que els va passar de petites doncs és el que intentarem explicar avui. D'entrada, i molt ràpidament, el poble de Porreig és un poble amb un 53% de dones, una mica més de la meitat de la població. I el que podríem destacar, que això és una característica molt comuna, és que aquestes dones de Porreig són, a diferència d'altres nuclis semblants, dones treballadores. Treballen a la fàbrica, però també treballen totes en botigues i amb tota mena d'activitats de negocis al costat dels seus homes. La majoria de les dones que viuen a Porreig i els homes també d'aquests anys de la República són gent que ja ha nascut a Porreig o que fa relativament uns quants anys que ha vingut a viure. Majorment són gent, homes i dones, de l'entorn més immediat, de Casserres, de Gironella, de Berga, de Viver i Serrateix, però també de la part nord del Bages, de Gaià, de Castelladral, que és Navàs ara, de Sallent i Balsareny. És interessant fixar-se en aquests pobles perquè són pobles industrials. Vol dir que les famílies que venen aquí venen ja amb una, gairebé segur, amb una pràctica, amb un coneixement, amb una experiència o amb una predisposició a treballar. I això és molt important, perquè vol dir que s'incorporen al poble amb uns aprenentatges fets. Són una gran quantitat, són noies molt joves, que ja van de seguida, doncs, estan mentalitzades que aniran a treballar, no? Especialment a la fàbrica, a les fàbriques del terme municipal, però són doncs, aquest actiu tan important. També en aquests anys hi ha un altre grup de persones que venen de més lluny. Són les primeres generacions de nouvinguts, no? Que fan doncs, d'aquest poble casa seva. Hi ha una tongada de l'any 15 a l'any 36 que són la gent que ve de la Franja, especialment de pobles com Torrevalilla, Ginebrós, Alcorissa, La Codonyera. Són famílies senceres que ja arriben en grup, no arriben com en altres zones i altres moments migratoris, primer els homes, sinó que són famílies que arriben senceres. I, per tant, informació dels parents, dels veïns, dels coneguts, que els diuen que aquí hi ha feina, no? I que hi ha una oportunitat per millorar les condicions de vida. Una tongada una mica més tard, cap d'uns 10 anys, comencen a venir els murcians de Lorca i de Carrasparra, especialment, hi ha moltes famílies de Lorca, i també els andalusos. No sé si va quedar algú a Mojácar, però aquí a Porreig hi ha moltíssimes famílies d'aquest poble tan, tan maco, i dels pobles del costat, que són... que formen part d'aquest municipi. Per tant, és un poble que es comporta doncs, com els pobles de modernitat del país, no? Un poble que creix, però que creix especialment perquè arriba gent que porta doncs, força de treball, il·lusions i moltes esperances. Hi ha una altra característica, i és que mirant els documents, i hem fet una especial recerca al jutjat, doncs hem trobat famílies molt extenses. Si és veritat que venen parents de Mojácar, no? I veïns i cosins de lluny, però passa el mateix amb la gent d'aquí. Us expliquem breument un exemple, que són els Solàs. Els Solàs són de Vilada, on tenen
doncs, on treballen amb, una mica la terra i filant i teixint a la fàbrica dels Viladins, i són quatre germans. D'aquests quatre, tres acaben venint a Porreig per circumstàncies diferents. Són dos xicots i dues noies. Una de les noies es queda a Vilada perquè es casa amb el Vinyes de les Galetes, i per tant tindrà feina a fer galetes durant molts anys. Una segona es casa amb un mestre de Vilada, que es diu Casals, i van a, tenen dos fills, i aquests fills també faran de mestres. Un serà el mestre de Viladomiu nou, i l'altre és una mestra que us en parlarà el Josep, que és Doña Consuelo. Així en els papers es diu Consol Casals Solà, una parenta que hem descobert fa poc els que som família Solà. Una altra de les branques és un noi que fa de traginer i que es posa malalt i mora, però la seva, els seus fills, especialment una filla que us la presentem, Francisca Solà Canal, doncs, que és una dona decidida, una dona d'aquestes molt empenta, doncs, acabarà venint aquí a Porreig a treballar, es casarà amb un canal, amb el Rivalet, i formarà, doncs, una família extensíssima, que són els Canal, els Canal Terrissaires, els Canal Transportistes. Aquesta és la iaia Francisca, una dona que va viure a l'entorn de 90 i més anys, quasi bé a prop de 100, perquè la data en què se suposa que va néixer és una aproximació. Ni la família de la Mireia Canal i el Jaume Canal saben exactament l'any que van néixer, ni a les partides de naixement es troba, però ella sempre explicava, doncs, més o menys tinc tants anys. Això li passava a moltes persones que no sabien l'any exacte en què havien nascut, perquè com que el registre civil no és obligatori fins a partir del 1875 o 73, i molta gent deia, que ens hem d'anar a apuntar, no? Sobretot si eren xicots, perquè així no havien d'anar a la guerra, podien passar més desapercebuts. Aquesta és, doncs, una vidalenca que, afincada a Porreig, doncs, avui podríem trobar molts dels seus descendents, no?, els que porten el cognom Canal. Una altra és una altra persona de llarga vida. Aquí teniu la fotografia de la tia Ramona Solà i de la seva filla, la Benedicta. La Benedicta està a punt de fer 100 anys. Deu ser una de les porretxenques de més edat. En aquesta fotografia és la noia alta i que posa la mà a darrere de la seva germana, de la seva mare, no? La seva germana és, perdó, la seva mare és la Ramona Solà, casada amb un boixader que és un manyà de Cal Marçal quan arriben aquí. I els altres són la meva família directa, la meva àvia i els meus oncles. Són fills de l'hereu d'aquesta casa de Vilada, el Jaume Solà, que s'instal·len aquí a Porreig i van a treballar a Cal Pons, a fer de manyà. I el seu fill, Ventura Solà, doncs farà, continuarà amb la feina. No? La meva iaia es va morir amb 97 anys, i són una saga de dones resistents, i que van treballar molt. Hi ha comportaments singulars en totes aquestes famílies, les de les porretxenques i les de Berguedanes. Una d'elles és que, com a la major part de Catalunya en aquesta època, retrassen molt l'edat de matrimoni. Ja tenen comportaments que són molt semblants als que tenim ara com a habitants del segle XXI. Es casen tard, especialment els homes, però també les noies. Les noies es casen a partir dels 23-24 anys. Vol dir que, respecte a les seves mares, tindran molt menys temps per tenir fills, i això repercuteix directament. Les famílies passen de ser nombroses
de 10, 12, 7 fills a 5, 4, 3. I una de les altres característiques és que la mortalitat infantil baixa en picat. O sigui, els nens i les nenes aconsegueixen sobreviure en aquestes famílies. Això és el resultat de moltes coses, no? D'una millor esperança de vida, d'una millor qualitat de vida i sobretot de canvis molt importants que fan les dones a l'hora de cuidar els seus fills, en la dieta, en la higiene, que són recomanacions que es comencen a generalitzar, que fan des dels metges fins a unes altres dones protagonistes que són les llevadores, que són les que acompanyen el part. Penseu que hi ha famílies que se'ls hi moren 4 i 5 fills en aquests anys encara. Per tant, hi ha unes situacions molt dures. Però també hi ha excepcions. Aquí us presentem una de les famílies més singulars pel nombre de fills, que són els Conangle de l'Ornella de Merola. La Montserrat Conerma ens va deixar aquesta magnífica fotografia on hi ha tots els fills, els 11, dos capellans i un pilot de noies, a més de l'hereu. No? És una família excepcional perquè aconsegueix salvar gairebé tots els fills, no hem trobat cap defunció. Em sembla recordar que només un mora. I això és molt excepcional en aquesta època i és molt excepcional amb tants fills. Fixeu-vos que la mare se li nota, que ha sigut mare d'11 criatures i que els ha hagut de cuidar i fer créixer, perquè ho sabeu, aquesta és feina que han fet les mares. No? Al costat hi teniu una partida de naixement, que és d'una altra d'aquestes aportacions que ens deixen les persones que podem fer el llibre. Estava una partida de naixement de la Montserrat Casas a dalt al castell, no? que és una d'aquestes nenes que neixen aquests anys de la República. Molts canvis. Que repercuteixen amb la manera de viure i la manera de comportar-se. Hem parlat de metges i hem parlat de llevadores, però comencen a haver-hi també metges ginecòlegs. Aquí teniu dues publicitats excepcionals d'una dona metgessa a Manresa, que és de Barcelona i que puja un dia a la setmana a Manresa, que és una de les primeres dones metges d'aquest país, i el doctor Comelles, que és de Berga, que és de la Missaga dels Comelles, que també es presenta com a especialista en parts i malalties de la dona. Això, evidentment, que la salut serà un indicador molt important per millorar la qualitat de vida i per fer que aquests embarassos arribin a bon terme, que aquestes dones tinguin bona salut i, sobretot, que redueixin la natalitat. Perquè com que pot salvar els fills, doncs la seguretat, doncs, i els controls per la fecundació també hi són. Hi ha altres pistes per veure com canvia la manera de comportar-se i la manera de valorar els fills i les filles. Hi ha la Generalitat Republicana fa l'any 33 una campanya excepcional que es diu Pro Infància. Es tracta d'explicar a tothom, doncs, que els nens i les nenes són un valor, que no són una eina de treball, i que els nens i les nenes s'han d'educar i estimar, i s'han de protegir, i són el bé més preuat que pot tenir una família. No? Perquè en aquesta època la disciplina, el rigor, especialment per part dels pares, no? Però també dels avis, dels parents, dels encarregats, doncs ho sabeu, no? No costava res un bon castanyot i una bona plantofada, no? O un càstig molt severs. Aquestes campanyes Pro Infància ajuden a sensibilitzar a la gent, a prendre consciència, doncs, de que els nens han d'anar nets, que els nens han d'anar alimentats, de que els nens s'han de cuidar i sobretot que se'ls ha de portar a l'escola i que l'escola és una oportunitat per prosperar, no? I que el nen no és un enred, no? Ni una nosa ni un gasto, sinó que és una oportunitat pel futur. I això repercuteix en moltíssimes coses. Aquests segells es compren, valen 5 cèntims,
I amb aquests diners el govern, la Generalitat de Catalunya, fa doncs, projectes d'escoles, d'escoles bressol, o millora les condicions de vida i d'educació dels nens i les nenes que no tenen pares. Perquè en aquesta època es garrifa veure la quantitat de criatures abandonades, abandonades a les portes de les esglésies, als camins, a qualsevol lloc. Hi ha la maternitat a Barcelona que està plena de criatures i busquen famílies que puguin fer adopcions. I primer aquestes famílies doncs, no fan adopcions, o abans d'aquests anys no les feien. Que feien de dir, bueno, va, deixeu-me un nen però pagueu-me. O sigui, feien de dides o de cuidadores a canvi d'uns diners. Però ara comença a aparèixer l'adopció. Aquí teniu a la Carme Doncel Mura, que és la Carme Iborra, i és una nena que la família Iborra d'aquí Porreig doncs, adopta quan tenia 5 anys. I l'adopta, i no és l'única, aquí al costat teniu una llista de nens i nenes, com a pares, no com a cuidadors, no per cobrar un sou, no per tenir una quantitat de diners, sinó per ser els pares d'aquesta nena. No? En alguns casos, si no tenen noms i cognoms, doncs agafen el cognom dels pares, però si no es respecta, com en aquest cas, els noms dels pares biològics. Hi ha molts exemples d'aquesta estimació cap als nens i les nenes. En les fotografies es poden explicar una mica. Per exemple, aquesta de dalt de tot és de la Carme Puig de l'Espar, la Carmeta de Can Marcelino. És una fotografia que li van fer quan tenia 2 anys i van anar a Berga. I li van fer per la festa de Carnaval. Els seus tiets, la Carmeta vivia amb el Marcelino, el sastre Marcelino i la seva tieta, i li van encarregar un vestit preciós i la van portar a Berga a fer una fotografia. I a baix hi ha les fotografies de la Maria Cardona Cardona, de Cal Trulls, on es veuen doncs, les etapes més importants de la vida, de la seva infantesa. No? La primera deu tenir una mica més d'un any, no? Per tot sonar-hi a la mà encara. Són fotografies de fotògrafa, que aquí a Porreig no n'hi havia. Per tant, havien d'anar a Berga, a Manresa, a Gironella, no? Ben mudades, ben vestides, amb la joguina, i això valia uns diners i valia un temps. Abans no se'n feien de fotos d'aquestes. Ara es comencen a fer. Amb els seus pares, quan deu tenir uns 4 anyets, a l'escola, una altra etapa important, no? I quan fa la primera comunió. Les fotos, encara que siguin tan simples, tan senzilles com la foto d'una família, expliquen una història important. I l'altra és la meva àvia quan tenia 7 anys, és la primera foto que li van fer. Li van fer quan va fer 7 anys perquè la van portar a Vilada, a casa d'aquests parents, per aprendre a filar i a teixir. Ella estava, m'explicava, molt contenta perquè ja s'havia fet gran. Diu, no sabia el que m'esperava, perquè cap d'un any, quan vivien a Cal Pons, va començar a treballar a la fàbrica. I clar, amb 8 anys, és així, no? És així. Els nens i les nenes que vivien a les colònies tenien un avantatge, i és que gaudien d'un privilegi extraordinari, el de les escoles bressol, de les guarderies. A Porreig no n'hi havia. I l'Ajuntament Republicà es va plantejar construir una escola bressol. No hi van ser a temps perquè va arribar la guerra i no la van poder portar a terme, però havien triat uns terrenys i un pati i tenien un pressupost per fer una escola bressol. Perquè, és clar, a l'Ametlla n'hi havia a totes les colònies, no? A Cal Prat, a Cal Pons, i se'n cuidaven normalment les monges o algunes dones, perquè els propietaris de les fàbriques tenien molt clar que aquestes dones havien d'anar a treballar. I que, per tant, sortia molt més a compte doncs, tenir aquest servei. En alguns casos, aquestes dones hi van dedicar tota la seva vida. Aquesta és una fotografia de Cal Vidal. A l'emblanc i negre hi veieu la Pilar, que és, ara no recordo el nom, una de les cuidadores que va començar a treballar, que després es va fer gran i es va jubilar fent de cuidadora. Les monges es dedicaven
a ensenyar les noies a brodar, a cosir, a fer classes. Canvia tot en aquests anys i com que els temps republicans ho permeten, doncs també canvia fins i tot la cerimònia del casament. Abans es casaven molt d'hora, molt de dematí, perquè sortint del casament feien una xocolata i agafaven el primer tren per anar a Barcelona. I per tant el primer tren, com que tardava unes 3 hores a Barcelona, intentaven agafar-lo a les 9 o les 10 del dematí. Després això ja va canviar. Llavors ja van fer casaments amb convidats i amb un àpat. Aquí us preguntem, els coneixeu? No sabem qui és aquesta parella que es casa. Els veieu aquí, ell amb un barret, no? I ella amb un vestit claret, acompanyat de tots els convidats. Sembla que vaig a Calpons, eh? Això sembla a tocar el riu. Ens imaginem que devien fer el dinar a Cal Garrigal, que feien de fonda, i després, per baix al camí, van pujar fins allà a l'estació per agafar el tren i anar a Barcelona ben dinat. També hi havia trens diferents. Aquesta fotografia ens l'ha deixat el Pol de Cal Peu Pla. I jo vaig pensar que eren l'Àngel Serra i la família Cal Peu Pla, però no, diu que no, que la tenen a casa però no saben qui són. Però segur que algú de nosaltres pot conèixer algú d'aquesta gent. Fixeu-vos que el que queda clar que és des de l'any 35. Devia ser una, si es casen a Calpons, devia ser una boda religiosa per l'Església. Però recordeu que des de l'any 31 els matrimonis poden ser civils i només civils. I la llei ho permet. Per tant, aquí a Porreig tenim el primer matrimoni civil que hi va haver. Va ser tan famós que va sortir al diari. No el regiocet de l'època, sinó el diari que es feia a Barcelona. Perquè, evidentment, el matrimoni, el divorci i totes les lleis que despertaven moltíssima polèmica no s'aplicaven d'avui per demà. I havia de ser algú, una parella molt valent, per aguantar la pressió que devia suposar casar-se pel civil. A veure si ho trobo. El primer casament que hem pogut documentar és de l'any 33 i es casa l'Àngel Pons Perarnau amb la Laura Busquets Roig. Aquest és el que surt al diari. Però també al cap d'un any, o almenys d'un any, se'n casa una altra parella, el Josep Manuel Navarro González i la Maria Leonardi, que aquests ja el fan molt més sonat. Tenen 100 convidats i fan un lunch a l'Ateneu. Si els seus amics els hi preparen una boda. Aquesta també surt al diari. Són coses molt novedoses. No són els únics, n'hi ha més de casaments. I també, esperem una mica, també hi ha divorcis. Els divorcis també surten en el diari i no surten amb noms i cognoms perquè era encara més mal vist que un casament civil, però també hi ha informació. I la informació la trobem al registre, no? Que la Pilar té una paciència infinita perquè tot el dia l'estem enredant. Hi ha un cas excepcional de divorci, des d'una dona, que en parlarem després també, es diu Maria Arderiu. La Maria Arderiu es casa amb el Josep Ros, que és un cosí, els casaments entre cosins eren molt comuns, i aquest Josep Ros estava casat i divorciat. I aquest era ajudant de contramestre a Cal Pons, és a dir, Josep Ros Balaguer, i es va separar, es van divorciar amb la seva dona, i l'endemà de tenir el paper de divorci definitiu, perquè hi havia un temps d'espera, no?, abans de confirmar-lo, doncs es va casar amb la Maria Arderiu. La Maria Arderiu sabem que era una dona molt decidida, amb un caràcter molt fort. Van aguantar 8 mesos i la Maria va demanar el divorci. O sigui que deduïm que el que li costava una mica que les relacions matrimonials era ell, no pas ell. La Maria era una dona
decidida, és una de les militants d'Esquerra Republicana d'aquí Porreig, després militant sindicalista, i la gent d'aquí Porreig li va posar el renom de la comunista, que també ja diu bastantes coses sobre la seva personalitat. Però la majoria de nois, de noies, doncs tenien una presència i un comportaments més ordenats que els de la Maria, no? Però la seva expressió, els seus comportaments s'anava obrint extraordinàriament. Us podeu imaginar el que deien les iaies d'aquestes noies que es tallaven els cabells, que es pentinaven a la garçon, no? I que portaven doncs, vestits completament diferents. No? En la vestimenta i en el pentinat hi ha uns canvis molt grans, que anuncien doncs, comportaments morals i maneres de ser també diferents. La Dolors Vilaseca Creus, la Cal Fernando, de moment sembla que és la primera perruquera que hi va haver a Porreig, amb una perruqueria oberta, i per tant ella va ser, no es va casar mai, va ser doncs, una dona autònoma amb un ofici reconegut. No? Hi havia, normalment les dones dels barbers també feien de perruqueres, però en la documentació l'ofici, la contribució i el nom era el del barber, no el de la barbera o no el de la perruquera. En canvi, la de Cal Fernando, que vivia al carrer Major, davant de Cal Tranquil, doncs ella sí que és perruquera. Els pentinats, els vestits, les sabates, les mitges i tots els elements que els acompanyaven. Fixeu-vos que ella porta un barret. En aquesta foto, que sembla que probablement igual que la del costat, són colles el dimarts de la Festa Major de Porreig al Lledó, a les famoses tornabodes que es feien. Tota aquesta informació arribava evidentment via revistes, i sobretot també via cinema, no? Que és la gran obertura a les noves maneres de fer. Va haver-hi una autèntica febre a tots els pobles per a comprar una màquina de cosir, fer un curs per aprendre a cosir i a brodar, però especialment lo interessant, allò que motivava, no era tant brodar llençols, que també, sinó cosir vestits. I això es tradueix, evidentment, en una roba diferent. No? Les revistes corren, circulen, hi ha patrons i apareix un altre tipus de dona autònoma, que són les modistes, no? Que obren un taller, que en un pis doncs, s'agrupen unes quantes i que fan roba. No? Faran les robes per la Festa Major, per Nadal, i comencen a fer les robes de temporada. I aquestes robes es compren a les botigues, no? On evidentment van a nom d'un home, el Pere Riu, però darrere, allò al costat i a davant, hi ha una dona, que és la que diu aquest crep que ha portat el meu home de Cal Jorba de Manresa és molt bo, però quan el rentis, fes-ho així, planxa d'aquella manera, cuso d'aquesta altra, no? Hi ha tot aquest coneixement. Una de les altres coses que canvia molt és tot el tema de la corseteria, perquè deixen desaparèixer les faixes que fan cintura, no? I apareix un nou, els sostens, els visos, les mitges de nylon, no? Tot una cadena de producció que fa que aquí Porreig, per exemple, s'obri una famosa cotilleria, que és la de la Paquita, no? De la Paquita Soler, no? Que és una altra dona autònoma que paga contribució, la botiga va en nom seu, ella compra, parla amb els viatjants, va a Barcelona, no? Que és el que feien moltes, que la botiga anava en nom del seu home. Molts canvis. Aquesta és una fotografia que ens deixa la Maria Rosa Riera. Pensem que són també el Lledó, les sardanistes, fixeu-vos les espardenyes que porten, no? Que semblen que són de ballar sardanes, perquè se'n ballaven moltíssimes de sardanes, no? Quan festa, festeta i qualsevol moment. Però mirant els vestits també veiem uns canvis amb les sabates, no porten la
els típics botins, sinó sabates més planes, sabates menys femenines, més còmodes, no? Mitges de diferents tipus, pandilles, rebeques, la Coco Chanel posen de moda jerseiets, no? Bruses, pandilles plissades, tot una gamma extraordinària de vestimenta diferent. Però, deixant a part els dies excepcionals, les dones els hi toca el més dur de la quotidianitat, no? Elles van a treballar, treballen a casa, renten roba, els safrejos amb aigua freda, no? Fan menjar, fan conserves, fan de tot, i encara tenen temps de sortir i prendre la fresca, els dies d'estiu, i aprofitant per cosir, sorgir mitjons, apedaçar colls de camises, etc. Aquesta fotografia és al carrer de Cal Cases. No us sabré dir quina és, la Macarina Muntada Riu, la dona del Salvi Malmanya. Aquesta fotografia ens la deixa la família Malmanya, i un d'aquests nens, em sembla que és aquest que està al centre, és el Josep Maria Malmanya. I aquest, quan ells vivien al carrer de Cal Cases. Us ho deia, el cine és la gran revolució. Per la moda, però pels comportaments també. El cine és el motor d'entrada de tots els canvis, dels comportaments, de les dones atrevides que fumen, que van escotades, que ballen, que tenen una vida apassionant i interessades, que són heroïnes, que són dones capaces de fer qualsevol cosa, però sempre acaben sent, si es passen de la ratlla, castigades, no? Humiliades, per tant també dona lliçó. És interessant el boom que fa el cine quan el cine es converteix en cinema sonor. El primer cine que va haver-hi aquí a Puig-reig és el cine de l'Ametlla de Merola. L'amo va comprar una màquina i va començar a projectar cinema mut. Llavors el segon cine és el que munten els Talasserra, no? I els Besses, el que després la família Ballarà convertirà en el cinema imperial. No? I és en aquest any 28 quan comença a introduir-se el sonor que el cine es converteix en un autèntic espectacle de masses. I fa la competència al teatre i a les sardanes i a tot el que hi pugui haver. Perquè, clar, això és una finestra oberta al món. Hem trobat les llistes de pel·lícules que es van projectar aquí a Puig-reig, doncs, als cines, i la veritat és que no tardaven massa a arribar, perquè aquest era un poble mitjà on es podia distribuir bé. I els Ballarà van entrar molt ràpidament en els circuits de distribució. I com que tenien més d'un cine i col·laboraven amb altres cines, podien canviar les pel·lícules bones de manera molt ràpida, no? Que és una tècnica que els va funcionar molt bé. Però també hi havia altres actituds encara més obertes. Aquí a Puig-reig hi va haver-hi dues conferències per difondre el naturisme i el desnudisme. Això que ara ens pensem que és tan modern, doncs als anys 30 tenia un interès enorme. Hi havia un professor, un dietista, que es deia Capo, que va començar a introduir el tema de les dietes vegetarianes i veganes, que és el que assessora a una famosa empresa que és el Sant Tiberi, que encara es manté avui dia. Llavors, ell recomana no consumir carn i consumir només dietes vegetals publica llibres i revistes, i aquí a Puig-reig ve a fer dues conferències. Una d'elles, doncs, es veu que té molt èxit, i fa la primera i fa repetir la segona. Inclús a la seva revista es publica aquesta fotografia, que no és l'única, de la família de l'Antoni Maiol, que no hem pogut identificar, doncs, que són practicants del nudisme. No són els únics, Es veu que aquí a Puig-reig hi havia aquest nucli, que devia ser petit, però Sallent també, i a la premsa de l'època els destacava esgarrifats del que feien, no? I la gent
els denunciava i feien anar a la Guàrdia Civil i us podeu imaginar, no? Tot això són exemples singulars d'un poble que es anava posant doncs, al dia, no? I que anava tenint gent molt diversa i, en aquests anys. Per tant, també és, hi ajuda moltíssim els canvis polítics, no? El fet de que la República dona, reconeix als homes i a les dones doncs, igualtat. Abans, fixeu-vos, fins l'any 1910 una dona no podia estudiar cap carrera universitària, estava prohibit, i fins l'any 18 no podia fer cap treball a l'administració, o sigui, no podia treballar ni a l'Ajuntament ni al jutjat. A partir de l'any 31 la Constitució Republicana reconeix la igualtat de tots els habitants de l'estat espanyol davant de la llei. Una cosa és el reconeixement i una altra cosa és la realitat, perquè va costar molt que aquesta igualtat fos acceptada, inclús materialitzada a partir de la pròpia llei. Per exemple, fins al 33 no es posa en marxa el sufragi universal, o sigui que les dones puguin votar. El primer que s'aconsegueix és que puguin ser votades. O sigui, una dona pot ser escollida diputada al Parlament de les Corts Espanyoles, i, però no pot votar. A la Campoamor, que és la gran lideresa que defensa el sufragi femení, la voten, però ella no es pot votar. O sigui, és diputada i ella serà la que defensarà doncs, el dret de votació de les dones. I això s'aprova amb una... amb 160 vots a favor i 118, 119, 120 en contra, amb un debat terrible que s'escoltava per la ràdio i que, considerava que les dones no tenien les capacitats per decidir quin era el vot que podien emetre lliurement, que considerava que les dones tenien capacitats menors que la dels homes, que havien d'estar tutelades i que eren éssers inferiors, així de descarat. Finalment s'aprova la llei del sufragi universal i quan es comença a posar en pràctica, quan es pot començar a votar, una de les primeres experiències és el vot a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. I el govern de la Generalitat de Catalunya, progressista, d'esquerres, catalanista, no sé quantes coses més, no va deixar votar les dones. Tenia por de que si les dones votaven, els partits d'esquerra perdrien les eleccions. I aquesta era la norma que funcionava. Que les dones doncs, eren de dretes perquè anaven a missa, i eren de dretes perquè doncs, es deixaven que els seus homes triessin el vot. Quan en realitat els estudis, després van poder votar, es demostra que les famílies voten normalment, col·lectivament, un partit. Però és la família, els de dretes, dretes i esquerres i centres, etc. No? I que el que fa que una coalició, que les dretes o les esquerres guanyin o perdin en aquests anys de la República és que els partits s'han coaligat, han fet coalicions, no que les dones hagin votat o no. El que va passar és que les dones de Catalunya es van enfadar moltíssim, perquè el Francesc Macià doncs, els va decebre, no? I el que van fer va ser una campanya a favor de l'Estatut. I van dir, no ens deixeu votar, però ens mobilitzarem. Nosaltres volem fer sentir la nostra veu. I van muntar una votació paral·lela, amb el suport dels partits, però paral·lela. I van crear els grups femenins de dones. Esquerra Republicana tenia una lideresa, que era la Dolors Bargalló, aquesta que teniu en blanc i negre, que era una dona, una gran oradora, que es passejava per tot Catalunya, va venir aquí a Porreig, va anar a Berga, dient que les dones tenien el dret de vot i que s'havia de votar Esquerra Republicana. I també hi havia una altra, més propera, no tant, que era l'Antonieta Feliu. L'Antonieta Feliu era una berguedana, que es va casar amb un manresà de Forn, de la Cristaleries Forn, que encara és una empresa actual, i aquesta dona doncs, es va posar a militar amb una força extraordinària
doncs, a favor del vot femení i de la participació de les dones en la política. Era una noia jove, maca, espavilada, no? Que feia molt goig, que es movia per tot arreu en cotxe, conduïa un home, però ell sembla que també en sabia, i que va mobilitzar, també va venir aquí a Porreig, i va crear un grup de dones, un grup de dones d'aquí a Porreig, que aquestes dones van aconseguir que les dones de Porreig fessin o donessin el seu vot a favor de l'Estatut sense posar-la dintre l'urna, però manifestant que sí, o sigui, fent una mena de llistes. Aquí a Porreig l'Estatut es va votar per majoria absoluta a favor. Sí, hi havia a l'entorn de 1.600 electors, homes, que van votar amb un 83% a favor de l'Estatut, i es van recollir 2.300 vots de dones que no van poder entrar a l'urna a favor de l'Estatut. És una clara mostra de que hi havia una sensibilitat política, que aquestes dones volien votar. Els d'Esquerra van fer aquests grups femenins i els de la Lliga també. A la Lliga hi havia dues dones excepcionals, també la Francesca Bonmaison, que és la que forma una dona molt inquieta, que funda biblioteques i casals, i la Paulina Pi de la Serra, que és una terrassenca, que també va pujar molt a Manresa per proximitat i també reclamava el vot femení. D'aquestes dones d'aquí a Porreig que van formar aquest grup, en sabem el nom d'algunes. Una és la Maria Riberiu, la que us hem comentat, que va ser una de les primeres dones que es divorcia. Coneixem un nom d'una altra dona que no hem pogut identificar, la Quitèria Casals, que vivia a la plaça Sant Martí, i algunes altres que sí que ja les hem conegudes. La Marta Guitart Travé, que és la iaia del Toni Clement, i la mare de la Rosa Guitart. Ho dic bé, Marta? Sí, no, és la dona de Marta Travé Pujol, que és la dona de la mare de la Rosa Guitart. I una tal Aurora Prat, els anem a darrere de totes aquestes dones que formaven aquest grup. Importantíssima és la seva contribució en el món del treball, ho hem dit. Darrere de cada botiga hi havia una dona. Aquí tenim una fotografia de la Rosa Miró, la dona del Ferran de l'Estanc, que portava l'estanc, que quan venia, quan venia tallava cabells, que feia, arrencava el negoci. O dones de les fàbriques, aquesta parella tan maca d'aquí de Cal Marçal, o la colla de noies que van entrar a treballar a les Gasses, no? Que va ser un lloc de treball femení vinculat, doncs, a una indústria que també hem de posar en valor. I fixeu-vos aquesta magnífica fotografia de Cal Marçal, ho diu tot, les dones són la meitat de les treballadores, de la Cal Marçal, de l'Ametlla, de Cal Vidal, si no més, perquè alguna estona les haurem de comptar, perquè són moltes. Aquesta foto és posterior a la guerra, és dels primers dels anys 40, però aquesta gent eren tots en els anys de la República, no? Algú s'hauria d'entretenir posant nom i cognom a aquesta colla tan maca. Se'n feien moltes de fotos abans, a començaments de segle, de la gent de les fàbriques, però com aquesta dels anys 40 no n'hem trobat cap més. I una altra foto preciosa, que és aquesta, és el Cal Sastre Marcelino, que tenia un taller, doncs fixeu-vos, amb quatre sastres, el Marcelino és el que està darrere amb el centímetre al coll, i tres dones, per tant també treballant a la sastreria. I d'aquestes dones formades en aquesta època, doncs n'hi ha una colla, ja en queden poques perquè els anys passen, però la Maria Gràcia seria l'exemple d'una d'aquestes dones que
guapíssima, eh? Fixeu-vos quin goig que fa. Aquesta fotografia és de després de la guerra, perquè ella, pels anys de la República, era una nena. Però era d'aquestes nenes que es va formar a l'escola amb les mestres que us explicarà el Josep ara. Molt bé, bona tarda. Parlarem, diguéssim, una miqueta del tema de les dones en l'ensenyament, no? He trobat aquí amb un escrit que d'una senyora que es diu Elena Sánchez de Madariaga, que diu, ho diu en castellà, no? Però bueno, ho traduiré al català, diu: les mestres republicanes simbolitzen el projecte de transformació social i cultural de la Segona República. O sigui que aquestes paraules, vull dir, donaven un protagonisme mai vist fins llavors en a les dones, no? I llavors em va cridar molt l'atenció també que mirant papers de l'arxiu municipal es parlava molt, posava mestres i mestresses. Esclar, jo pensava, mestresses em sona a un altre d'això, no? Però mirant el diccionari, doncs sí, una mestressa també és una dona que imparteix classes i exerceix la professió de mestre. Aquí veiem una fotografia d'una colla de nenes, em sembla, que porten llibres i porten el tambor de fer brodats, no? I al costat hi ha un llibre que la meva mare me'n parlava molt, que es diu Terra i Ànima, que era un llibre que llegien durant la República, que era, és com una... explica costums i coses sobre Catalunya, no? Llavors, clar, per arribar a ser mestre es havien de fer uns estudis, no? Llavors, abans de la Segona República hi havia el pla de magisteri del 1914. Aquest pla, la carrera durava 4 anys i llavors una noia, la podia començar als 14 anys i era possible que als 18 acabés ja la carrera, no? S'estudiaven tota una sèrie de matèries, per exemple, no sé, religió, història sagrada, cal·ligrafia, història antiga, bueno, en fi. Però llavors hi havia unes matèries específiques per a les dones, no? Que és clar, llavors, per exemple, al primer curs hi havia costura per a les dones. Els nois, res d'això, eh? Al segon curs hi havia brodat i tall per a les dones. Al tercer curs, tall i labors artístiques. I al quart curs, aquí encara es veu més la diferència, hi havia agricultura pels nois i economia domèstica per les dones. Vam trobar un llibre del professor Salomó Marquès, sembla que és de cap a la banda de Girona, d'això, que és clar, aquest home deia que l'ensenyament en el temps abans de la República doncs es fonamentava en el manual, o sigui, llibre de text, la còpia, o sigui, vinga, copiar, la memorització, o sigui, aprendre's les coses de memòria, i el recitat, o sigui, recitar una lliçó, però sense ni observacions, ni punts de vista, ni res, no? I no hi havia ni rastre de la llengua catalana. Només hem trobat que a l'Escola Normal de Lleida hi havia una càtedra de català, però era per la gent, o sigui, era per la gent que volia estudiar-lo, però no entrava en el currículum, no? Vull dir que... I era promoguda per la APEC, que és l'Associació Protectora, que és de l'ensenyament en català, no? Llavors, clar, quan va venir la República va canviar molt tota la cosa, no? I va entrar un ministre d'Educació, el senyor Marcelí Domingo, que em sembla que era català, no? I a més era mestre. És clar, aquest home ja sabia de què parlava, no? I llavors, doncs, va proposar un nou pla d'estudis de magisteri. I aquest pla d'estudis, doncs, comportava moltes novetats. Per exemple, desapareixia la religió i la història sagrada del currículum i s'implantava la coeducació. I els continguts eren, o sigui, ja molt diferents del d'abans, no? Perquè eren coneixements filosòfics i pedagògics i socials, matèries metodològiques i didàctiques, matèries artístiques i pràctiques,
i per entrar a fer la carrera de mestre era imprescindible tenir el batxillerat. Fa pensar molt que en aquest pla d'estudis, diguéssim, a l'antic, el de l'any 1914, per exemple, no hi aparegués la didàctica per al lloc, que és una cosa fonamental per ser un bon mestre, no? I llavors la Generalitat va fundar la seva escola de magisteri, que és aquesta que veieu aquí, que és a l'Escola Industrial actual de Barcelona. Aquí va ser la primera escola de magisteri de la Generalitat de Catalunya, no? I llavors, a partir d'aquesta iniciativa, l'any 1934, doncs, va sortir la primera promoció de mestres de Catalunya, que crec que aquesta primera promoció, un dels mestres que va sortir aquí va ser el senyor Badia, que va venir llavors aquí al poble, no? O sigui, va sortir d'aquesta promoció de mestres de Catalunya. I aquí al costat hi ha un llibre que és La Terra Catalana, que també és un llibre molt interessant, que és com una mena de geografia i història de Catalunya. I és un llibre que ensenya, doncs, a conèixer i estimar Catalunya. Tots aquests canvis, sobretot el de la coeducació i tot això, esclar, no van ser ben vistos per una part de la societat, sobretot la part conservadora, no? Que, per exemple, el tema de la coeducació va ser molt, molt atacat per certs sectors, no? Vull dir que, esclar, deien que això de nens i nenes en una classe, que no podia ser, això parlaven de la bisexualitat, no sé què, bueno, era tot un muntatge que es van fer, vull dir que d'això. Llavors, aquí, aquesta senyora que tenim és la Rosa Sensat. Aquesta senyora va ser una gran, d'entre les moltes senyores i dones que van treballar en el camp de la pedagogia, mestres i professores, doncs aquesta va ser molt important. La importància que té aquesta senyora és que inclús després va donar, el 1965 va donar el nom a una escola de mestres que és a Rosa Sensat i que es feia cursets a l'estiu per reciclatge de mestres i per temes pedagògics, no? Llavors, bueno, aquesta senyora va néixer al Masnou, el 1873, i va estudiar a Ginebra. Jo, esclar, això ja és una cosa important perquè això vol dir que ja va agafar un tarannà més progressista, més obert, no? Vull dir. I llavors va tornar aquí a Catalunya i va desenvolupar una important tasca, no? I a més era molt destacava per la capacitat d'organització de centres escolars. Llavors va estar a la direcció de l'Escola del Bosc de Barcelona i després la del grup Milet Fontanals del Patronat Escolar de Barcelona. Vull dir que va ser una persona molt interessant i molt d'això. Llavors aquest altre, aquí, tenim una senyora que era Lola Anglada, o sigui, Dolors Anglada, espera't que ara el segon cognom... Sarriera, sí, sí. Doncs aquesta senyora, doncs, era escriptora, però també era dibuixant. I aquí la veiem, hi ha un llibre que diu El més petit de tots, que és una història agafant com a base lo dels tres tambors, doncs ella fa com un... O sigui, implanta el tema d'una mica dels tres tambors en el temps de la República, no? Aquest llibre és molt interessant i, a més, aquesta senyora és interessant perquè va anar a aprendre de dibuixar amb aquest senyor que es veu aquí, que era un famós dibuixant, Joan Llaveries. Vull dir, no sé si us sona aquest cognom, que aquest senyor era el germà del doctor Llaveries Labró, que estava aquí a Porreig, i un tiet del senyor Faustí Llaveries, que ho dic bé? Aquesta senyora doncs, també va ser molt important, va escriure molts llibres, va il·lustrar molts llibres, no? Vull dir, no sé, per exemple, doncs, no sé, Alícia en Terra de Meravelles, La Mainada, La Rondalla del Dijous, Montselló Llargandàs... A Sitges hi ha un museu que aquesta senyora es veu que col·leccionava nines, aquelles nines de vas de porcelana. I es veu que a Sitges hi ha un museu, jo no hi he anat, però vull dir que hi ha nines de les que col·leccionava aquesta senyora, no?
diu que en els seus dibuixos mostrava una sensibilitat i un refinament exquisits, no? Per donar una miqueta de visió dels nous aires que entraven a les escoles, vam parlar amb la senyora Benedicta Buixader, que ja, bueno, ja coneixeu, no? I que la vam anar a veure amb la Rosa, i llavors aquesta senyora ens va explicar, doncs, com anaven les classes, no? És clar, el que ens va dir primer era que els nens i les nenes jugaven junts. Després, que les nenes no feien cap tipus de labor a classe. I a més, que a les aules hi havia nens i nenes junts. Vull dir que, esclar, això ja era una novetat en el tema de l'ensenyament, no? Aquí a Porreig van venir una colla, moltes mestres, però n'hem escollit 4 o 5 perquè sol podríem dir que, esclar, que les que en sabem més coses, no? La primera seria aquesta senyora, la que es veu aquí, la senyora Mercè Deola Bernat, que doncs va ser molt coneguda al poble i una de les que més anys va exercir aquí a Porreig. Va néixer a Barcelona l'any 1900, però amb un altre document que diu, és un llistat del primer escalafón de maestros, no, de maestres d'escoles nacionals existentes en 3 de diciembre de 1933, resulta que ella posa que va néixer el 24 de novembre de 1899. Bueno, vull dir, hi ha una diferència de 2 mesos, no? Llavors, en aquest mateix document consta amb el número 12.238 de l'escalafón general i 3.521 a la categoria. No sé ben bé què vol dir això, però bueno, una llista de... Llavors, el 31 d'octubre del 1934 és nomenada mestra aquí a l'escola Fred Mata de Porreig. El 19 d'octubre del 35, segons un document que hi ha a l'Arxiu Municipal de Porreig, doncs demana que va venir a viure aquí amb el seu pare. I llavors demana que en el seu pare li donguin el veïnatge al poble, no? Vull dir que estigui inscrit en el padró, no? Que el seu pare es deia Ferran Deola Montaner. En un altre document de l'any 1936, també feia, a més de fer classes a les escoles, feia de professora a l'Escola Municipal de Dones Adultes de Porreig. O sigui, perquè una de les preocupacions de la República i dels ajuntaments i d'això era la de culturalitzar a la gent, no? I perquè hi havia gent que no sabia ni llegir ni escriure, no? Llavors vivia al carrer Alfred Mata, número 3, que jo em sembla que és la casa de Calvessa. Podria ser, no? Aquesta casa hi vivien metges, hi vivien mestres, vull dir que va ser... Llavors aquesta senyora doncs era soltera, no es va casar mai, i va morir el 6 de maig de 1946, o sigui, va morir molt jove, vull dir que... I sembla ser que no tenia cap militància política, perquè, esclar, quan es va acabar la guerra l'any 39, va haver-hi una, podríem dir, en molts àmbits, però sobretot també en el magisteri, una depuració feroja, no? Que s'investigava a tothom, vull dir, i aquesta senyora va ser investigada, però com que no devia haver pertanyut a cap sindicat ni partit polític i d'això, doncs va poder continuar de mestre doncs, aquí al poble, no? Per exemple, en el Archivo General de la Administración Serie Expedientes de Depuración de Maestros Nacionales hi consta ella, apuntada. Però jo diria que no li va passar res perquè va continuar de mestre. Una altra és aquesta senyora ja gran que veieu aquí, que era la Maria Consolació Casals Solà, que jo crec que li deien Doña Consuelo. Aquesta senyora va néixer el 1875, va ser nomenada mestra a l'escola Fred Mata el 14 d'agost de 1926 i a l'any 1915, en un document, bueno, en una revista que diu Magisterio Gerundense, hi consta, amb el número 336, com aspirant a concurs de trasllats. Vull dir d'això. I bueno, llavors, en els anys de la postguerra, va continuar també exercint a l'escola Fred Mata. Llavors, aquesta altra senyora és la Victòria Castanyer Arenas.
Aquesta doncs, va néixer a Cervelló l'any 1906, va venir aquí a Porreig l'any 1933 i, a més, va ser molts anys directora de l'escola Alfred Mata. I, a més, donava classes dominicals a les senyores, a les dones adultes de Porreig, no? Vivia en un pis del carrer Prat de la Riba, actual carrer Llobregat, segons el padró d'habitants de Porreig de 1936. Estava de lloguer i el propietari del pis era el senyor Joan Puigbó. A la postguerra va continuar també exercint de mestre, perquè diu que al desembre del 39 hi ha documents que encara doncs, consta com a mestre de l'escola. No? També va ser investigada, no? Perquè amb el que diu el Centro Documental de Memòria Històrica consta una fitxa seva, doncs suposo que la devien investigar les autoritats franquistes, no? I aquí tenim aquesta foto, el que passa que algunes d'aquestes fotos ja són de la postguerra, vull dir. I aquí, aquesta foto, hi ha tres professores amb tota una colla d'alumnes que són Doña Estrella, algú poder haver anat a classe amb ella, la senyora Deola i una professora que es deia Neus Ballarà. Són aquestes tres mestres amb tota una colla d'alumnes. Llavors entrem a parlar ja de les mestres que hi havia a les colònies. I, esclar, i aquesta mestra va estar a la colònia Marçal, que es deia Amor Prat Oliva. Aquesta senyora doncs, també va ser molt estimada a la colònia Marçal. La Rosa va trobar un document d'una seva filla que explica en un vídeo doncs, coses de la seva mare. No? I ella explica doncs, que va entrar a Cal Marçal el 1926 i va estar-hi fins al 1936. Llavors feia classe a nens i nenes. Però esclar, els tenia separats. O sigui, la classe es veu que a l'aula hi havia una paret al mig, però que no estava acabada. I llavors ella es posava entremig amb la taula i controlava les dues classes. Controlava els nens i controlava les nenes, no? I vull dir que això. I a més, aquesta senyora també tenia una caixa que anava molt bé per ensenyar els trencats, els nets, allò que deien en castellà, els números quebrados, no? I tenia una caixa amb tota una sèrie de regletes de diferents mides i amb aquella caixa ensenyava doncs, els quebrados, diguéssim, no? En aquesta foto hi ha un nen, a primera fila, assegut, que porta un llacet. I es veu que aquell llacet porta els colors de la bandera republicana. El que no sabem qui és aquest nen. I també hi ha més fotos de l'escola de Cal Marçal, no? Perquè en principi l'escola de Cal Marçal, o bueno, la colònia Marçal, depenia dels amos de Cal Pons, no? I resulta que era, la colònia Pons, fàbrica número 2. Fins que a Cal Marçal ho va comprar el senyor Torres, no? De Manresa. El Torres era el que hi havia, no? El senyor Viladomiu i llavors ja va ser Cal Marçal, no? Però en principi era Colònia Pons número 2. I aquí doncs es veuen unes fotos amb aquesta, torna a ser la senyoreta Amor Prat, amb una colla d'alumnes, i aquí doncs amb una colla de noies, que també devia ser una escola d'aquestes dominicals per noies ja grans, no? Bueno, jovenetes, diguéssim. Per acabar, tenim aquesta senyora que era la mestra, que era Maria Llaveries Viladomiu, que era una germana del doctor Llaveries, no? Del Faustí Llaveries. Es va casar a Manresa amb l'escriptor que va escriure sobre els camps de concentració, el Joaquim Amat Piniella, no? Bé, doncs aquesta va néixer aquí a Porreig, aquesta, la Maria Llaveries, però llavors amb la seva mare, quan es va quedar viuda, se'n van anar a viure a Barcelona, em sembla. Va fer la carrera de mestre
I llavors va estudiar, bueno, a la Normal de Barcelona, a l'Escola de Mestres, i llavors, un cop va tenir el títol de mestre, va exercir diferents escoles de Barcelona. I al final va acabar exercint de mestre a l'Escola Renaixença de Manresa, que és aquella que estava no sé, a dintre Manresa, no? Aquella escola, no? Però, esclar, a finals de l'any 1939 se li va complicar molt la vida, perquè, esclar, com que era militant d'Esquerra Republicana, doncs li van buscar molts problemes. I al final va anar a parar desterrada a un poble perdut a la província de Guadalajara, un poble que ella, pobra, havia de viure en unes condicions infrahumanes, no? Vull dir, i se suposa que aquí, en aquest poble, es va posar malalta. Va poder tornar a Manresa, però esclar, vull dir, al cap de poc temps ja va morir, també va morir molt jove. El seu fill va viure aquí a Porreig, afillat pel doctor Llavellers. Aquest seu fill poder que ara és viu, no? Sí, que sí, que és per això. Sí, sí, és el fill del doctor Llavellers. Ai, no, el nebot del doctor Llavellers. De la Maria només un, l'altre era un Llavellers, el seu germà. Eren cosins, els dos nebots. A l'any 37, llavors, clar, era en temps de guerra, i és clar, i els homes mestres, doncs, cada vegada els cridaven més a files, no? Havien d'anar a la guerra, no? El pes de l'ensenyament, l'any 37, 38 i 39, el van portar les dones mestres, no? Com a directores, secretàries d'escola... Bueno, n'he trobat unes mestres que van venir el 6 de juliol de 1937, però aquestes mestres ja eren mestres però sindicalistes. I hi havia una tal que es deia Roser Ràmia Figuerola, que era de la UGT. Una altra, Rosa Bacardit, que era de la CNT. I una altra, Glòria Jorba, que també era de la CNT. I aquestes mestres van estar destinades a Cal Pons. Perquè clar, llavors ja no... Les monges, les germanes de Cal Pons ja no hi eren, esclar. Aquestes mestres estaven a dispesa a la Font de Catalunya. Ja ho coneixeu, la d'aquí dalt. Vull dir, no sé, sembla que ja no hi ha res més. Vull dir, moltes gràcies, vull dir. Moltes gràcies a tots. No, vale. Ho recordo, doncs, com us ha explicat l'Eli, el mes que ve, el dia 14, el dia de la proclamació de la República, doncs farem l'última xerrada amb el Josep i la Rosa, que ens explicaran doncs, ben centrat en el que va significar doncs, la República a l'escola. Ho farem a la sala, i serà el dia 14, a les 7. També aquest divendres hi ha una presentació d'una exposició de premsa escrita, de retalls de diaris i revistes que podreu veure durant tot el mes de març aquí a la biblioteca, i si voleu venir el divendres doncs faré la presentació, que la faig jo mateix, i és sobre senzillament l'esport femení durant la Segona República. Mirarem una mica abans què passava i just què va significar doncs, aquesta cosa de poder fer esport. No és un tema menor, perquè és un tema que moltes vegades ni s'ha estudiat i ha estat totalment silenciat. Val la pena doncs, conèixer aquestes primeres heroïnes que aquí a Porreig doncs, en vam tenir, no? Com hem vist, doncs, com pensen que fent esport doncs, seran modernes. No? És la modernitat de què es pot fer tot. Però per arribar a això hi ha molt treball abans. I per últim, encara teniu una altra sorpresa. Resulta que, com heu vist avui, hi ha tot de flors per tot arreu. Molt bé. Moltes també les tenim aquí. Vale. Doncs per tots vosaltres hi ha un regal, un ramet d'aquests també n'hi ha a fora. Penseu que això ho han fet els alumnes del PTT, que són alumnes que estudien jardineria i també art floral,
i que doncs, ja és una mostra més doncs, de sumar-se aquest dia per les dones. Moltes gràcies i que vagi molt bé.